en Felip V captura el cavall aliat. Aquestes són imatges de l'assaig que va tenir lloc ahir sobre el tauler gegant d'escacs que està instal·lat a la plaça de l'Ajuntament de la Pobla de Lillet. Els figurants assagen els moviments que hauran de reproduir el pròxim diumenge, dia on aquesta partida vivent d'escacs és un dels al·licients de l'Obert d'Escacs, que enguany compleix els 25 anys de vida. Per aquesta raó s'han proposat novetats que se centren en la posada en marxa de la primera fira Escac i Mat, que tindrà lloc el pròxim cap de setmana, dies 1 i 2 d'agost. Artesania, diversos tallers i activitats, festa de l'aigua, música, espectacles, paradistes i també comerciants del poble participaran en aquesta primera fira que es desenvoluparà pels principals carrers del poble i finalitzarà just a l'inici de la representació de la partida vivent que té lloc a les 10 de la nit. El 25è Open d'Escacs reunirà a mestres de diversos països en aquesta disciplina esportiva i també proposarà partides gegants d'escacs simultànies i el concurs de trencaclosques, que l'any passat ja va gaudir d'una bona acollida. Les dues propostes estan organitzades pel Club d'Escacs de la Pobla de Lillet, l'empresa de gestió Gira Events i l'Ajuntament del municipi.